Hola, bon dia. Avui portem un conte de Pere Calders i a Pere Calders creiem que no l'hem de presentar perquè ja és prou conegut i esperem que més sigui conegut d'aquí a la Xina i on sigui, perquè és un mestre dels contes. El títol és Fet d'armes. Un dia, fent la guerra, vaig trobar-me separat de la meva gent, sense armes, sol i desemparat com mai. Em sentia una mica humiliat perquè tot feia preveure que el meu concurs no devia ser decisiu i la batalla feia via, amb un soroll i una quantitat de morts que esgarrifava. Vaig asseure'm a la vora d'un camí per fer determinades reflexions sobre aquest estat de coses. I ve d'aquí que, de sobte, un paracaigudista vestit d'una manera estranya va prendre terra a prop meu. Sota la capa que portava s'hi veia una metralladora i una bicicleta plegable. Tot això dissimulat, és clar. Va acostar-se a mi i amb un accent estranger molt marcat em pregunta: «Què em podríeu dir si vaig bé per anar a l'ajuntament d'aquell poble?» Allà, la setmana passada, hi havia hagut un poble. «No sigueu asa», vaig dir-li. «Si us veu de seguida que sou l'enemic, i si aneu cap allí us agafaran». Això el va desconcertar i després de fer un soroll amb els dits que denotava la seva ràbia replicà: «Ja m'ho semblava que no ho havíem previst tot. Què em fa falta? Què és el detall que m'acusa?» «Aquest uniforme que porteu és caducat. Fa més de 2 anys que el nostre general el va suprimir, donant a entendre que els temps havien canviat. Aneu-me'l informats vosaltres». «L'hem tret d'un diccionari», va dir-me amb molta tristesa. Es va seure al meu costat, aguantant-se el cap en les mans, segons sembla per pensar amb més garanties. Jo me'l mirava i de cop li vaig dir: «Vos i jo, que hauríem de fer, el que hauríem de fer és barallar-nos. Si portés armes com vos, ja us ho hauria dit de tot d'una altra manera». «No», digué, «no valdria. Des d'aquí estem fora del camp de batalla i els resultats que n'obtindríem no serien homologats oficialment. El que hem de fer és mirar d'entrar en el camp i allí, si ens toca, ens les mesurarem». Provàrem fins a 10 vegades d'entrar al camp de batalla, però una paret de bales i fum ens ho impedia. Per mirar de descobrir una escletxa, pujàrem fins al dalt d'un turó que dominava l'espectacle. Des d'allí es veia que la guerra seguia amb una gran empenta i que hi havia tot el que podien demanar els generals. L'enemic em digué: «Vist des d'aquí, fa l'efecte que segons com hi entréssim, més aviat faríem nosa». Vaig assentir amb el cap. «I això no obstant, entre vos i jo hi ha una qüestió pendent». Jo trobava que tenia tota la raó i que per tal d'ajudar-lo vaig suggerir: «I si anéssim a cops de puny?» «No, tampoc. Devem un cert respecte al progrés, pel prestigi del nostre país i del meu». «És difícil, és difícil», digué. «És positivament difícil». Pensant, vaig trobar una solució. «Ja ho sé. Ens ho podem fer a la ratlleta. Si guanyeu vos, podeu usar el meu uniforme correcte i fer-me presoner. Si guanyo jo, el presoner sereu vos i el material de guerra que porteu passarà a les nostres mans». «Fet?» Si avingué, jugàrem i vaig guanyar jo. Aquella mateixa tarda entrava al campament portant el meu botí i quan el general, ple de satisfacció pel meu treball, em va preguntar quina recompensa volia, li vaig dir que si no li feia res em quedaria la bicicleta pagable. Pere Calders.